Hola, soc la doctora Pia Espanyol, ginecòloga de la unitat d'endometriosi de l'Hospital Universitari Son Espases. L'endometriosi és una malaltia crònica i progressiva que presenta una variabilitat de símptomes rellevant. Sovint altera la qualitat de vida de les dones. Afecta un 10% de la població femenina en edat reproductiva. El diagnòstic i tractament requereixen un abordatge transversal i multidisciplinari que oferim a la unitat d'endometriosi del nostre centre, per a que cada pacient disposi d'aquella opció que més li convingui. L'endometriosi es defineix per la presència i la implantació de glàndules i teixit endometrial fora de la cavitat uterina. Generalment es localitzen a la cavitat pèlvica, però també es poden trobar a la resta de cavitat abdominal, cosa que genera una reacció inflamatòria generalitzada. L'endometriosi és una patologia de caràcter benigne i dependent d'hormones. A dia d'avui se'n coneixen 3 subtipus. L'endometriosi peritoneal, o afectació amb lesions a la superfície del peritoneu, que és aquella fina capa que recobreix tant la paret abdominal pel seu interior com els òrgans intrapèlvics. L'endometriosi ovàrica, o la formació de quists ovàrics amb contingut hemàtic en el seu interior. Finalment, l'endometriosi profunda és l'entitat més severa i consisteix en la implantació o infiltració d'òrgans com l'intestí o la bufeta de l'orina. A més, existeix un altre trastorn sovint associat a l'endometriosi que s'anomena adenomiosi o afectació de la capa muscular de l'úter. Hola, soc la doctora Míriam Crespo, ginecòloga de la unitat d'endometriosi. El símptoma més important és el dolor pelvià durant les menstruacions. També pot ocasionar dolor pelvià fora del cicle menstrual, durant i després de les relacions sexuals, en defecar o orinar o sagnats abundants durant les menstruacions. Primer de tot, fem una exploració física completa. Mitjançant un tacte vaginal podem valorar l'úter i els ovaris, i si hi ha nòduls d'endometriosi en la part posterior del coll de l'úter. La prova diagnòstica més habitual és l'ecografia ginecològica, que permet detectar endometriomes, lesions profundes o altres patologies ginecològiques associades a l'endometriosi. Si el vostre cas ho requereix, es poden sol·licitar altres proves, com ara una ressonància, un TAC, marcadors sèrics o altres proves complementàries per completar l'estudi. Soc la doctora Belén Castell, responsable de la unitat de reproducció. El 30-40% de les dones amb endometriosis poden tenir dificultats a l'hora d'aconseguir gestació i han de recórrer a tècniques de reproducció assistida. A la unitat de reproducció oferim la tècnica de reproducció assistida més indicada en cada cas. En el cas de l'endometriosi sol ser fecundació in vitro. La FIV consisteix en una estimulació ovàrica controlada per tal d'obtenir una quantitat d'òvuls més grans que la d'un cicle natural. Els òvuls es fecunden al laboratori, se seleccionen el de més qualitat i es transfereixen a la cavitat uterina a fi d'aconseguir una gestació. A més, a la unitat tenim la possibilitat de preservar la fertilitat per a aquelles dones que vulguin gestació més endavant. En aquests casos, si compleixen els criteris establerts, se fa una estimulació ovàrica per aconseguir més quantitat d'òvuls i de millor qualitat que un cicle natural. Aquests òvuls es congelen per si eventualment s'han d'emplear a un futur. Hola, soc la doctora Anna Torrent, cap de Servei d'Obstetrícia i Ginecologia i una de les ginecòlogues de la unitat d'endometriosi. El tractament de l'endometriosi requereix un abordatge multidisciplinar depenent de les preferències de cada pacient. L'objectiu és alleugerir el dolor, fer que les lesions no progressin i conservar o preservar la funció reproductiva. El tractament principal, amb un percentatge elevat de resultats òptims, és la teràpia hormonal. Sovint s'associa amb analgèsics, antiinflamatoris o fàrmacs per controlar el dolor. En casos de dolor difícil de controlar, les pacients es poden derivar a la unitat del dolor i, si fa falta, poden fer un tractament a la unitat de rehabilitació. Pot ser que el seu cas necessiti un tractament quirúrgic. El nostre equip és especialista en aquest tipus de tractament i la majoria de vegades el fem amb un abordatge mínimament invasiu, ja sigui per laparoscòpia o, en alguns casos, en robòtica. Els procediments més freqüents inclouen la resecció de quist, els ovaris o les trompes, i en segons quins casos també pot ser necessària una desdiòlisi o una histerectomia.
Quan hi ha afectació d'altres òrgans, ja sigui la bufeta o l'intestí, necessiten de cirurgies més complexes i especialitzades on col·laboren cirurgians d'altres serveis. És important fomentar els hàbits de vida saludables. Una alimentació antioxidant ajuda a millorar els símptomes i a regular la funció intestinal. A més, és molt recomanable fer exercici físic, perquè contribueix a la salut física i mental de les pacients. Els següents serveis col·laboren en la unitat interdisciplinar d'endometriosi per oferir una gestió integral i una assistència de qualitat a les nostres pacients. En cas que no podeu acudir a una cita, envieu un correu electrònic o telefoneu per anul·lar-la. Us acompanyarem en tot el procés.